Aquests dies els camions de deixalles d'Olot aparquen fora de les instal·lacions de la planta de transferència d'escombraries i deixalleria d'Olot. La planta, que s'encarrega de compactar les deixalles abans d'anar a l'abocador, està tancada fins al 15 de setembre per permetre unes obres de millora. Els treballs van començar el 6 de juliol. Actualment s'hi pot veure fàcilment que s'ha canviat el paviment d'un dels sectors de les instal·lacions. S'han canviat les guies, s'ha canviat la tolva. La tolva és el recipient on s'aboquen tot el rebuig que arriba abans de fer-ne aquesta compactació. Tota aquesta maquinària s'ha canviat. La nostra planta de transferència ja tenia 20 anys, necessitava una renovació, necessitava que canviéssim alguns elements, que milloréssim la tolva, tot el que són les guies, precisament la màquina que fa la compactació d'aquestes escombraries. Les obres tenen un cost de 442.000 euros que assumeix l'empresa gestora, després que l'Ajuntament d'Olot decidís allargar-li la concessió al ple del passat mes de març. Els treballs allargaran la vida de les instal·lacions mentre no es construeixi la planta de triatge comarcal projectada a Sant Jaume de Llierca. La Generalitat ha aprovat el seu pla especial, però de moment no ha iniciat les obres. I en aquest moment doncs, el proper pas és que, com una mica com la variant d'Olot, o com l'escola d'art, o com tants altres temes de ciutat i de comarca, que és que la Generalitat torni a tenir pressupost doncs, per fer aquestes obres tan necessàries. Hi ha un programa general del tractament dels residus a tot Catalunya, en el cas de la comarca, no hi ha cap dubte, vull dir, tots els programes que han anat sortint repetidament i des de fa molts anys, és per això que nosaltres doncs, avancem en aquesta direcció, es marca que la comarca ha de tenir una planta de triatge i que la necessita. He de recordar que hi ha una normativa europea que aviat serà d'obligat compliment també a casa nostra, que cap residu pot entrar en un abocador sense prèviament haver estat tractat. És a dir, el que no podrem fer és això que està passant ara, que un camió recull les escombraries d'un contenidor tal qual els ha deixat el ciutadà i encara que sigui compactades però sense cap mena de tria, ho dipositem en l'abocador i tirem terra a sobre. Els treballs a la planta de transferència no han comportat cap molèstia als ciutadans, ja que les escombraries s'han seguit dipositant a la deixalleria propera a la planta de compostatge. És previst que les obres finalitzin el 15 de setembre.